I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my stand and go out of this world and right on time. Que està aquí l'Anna Villar, la Laura Méndez i la Irina. Hem de fer d'una frase, hem de fer, aquí estem avui. Ha sigut possible gràcies a vosaltres. Que sapigueu que hem quedat uns 15-20 mails tinc de llista d'espera, no s'han pogut escriure perquè creiem que sigui un èxit. La intenció és fer-ne més. Us demanaré, si us plau, que sigui interactiu, que vosaltres heu vingut a aprendre, però nosaltres també volem aprendre de vosaltres. Crec que el maco d'aquest clínic, com heu vist, tenim inscrites des de cadets a civilistes a totes les categories, que aquí vendrem totes. Això és el maco, que sigui interactiu, que participem. I per part meva res més. Us vull presentar el Joan Sabater. Llavors, com ho va dir, doncs sí, molt content de col·laborar amb la federació, amb la Marta, i podia dir que ara estava parlant aquí fora amb la Marta. El ciclisme femení, jo me'n recordo, els meus pares quan anaven en bicicleta l'any 50 es van conèixer en bicicleta. Vull dir que el cicloturisme, la bicicleta ja existia, no? El que passa que ara és molt diferent, ara tens la nutrició, les bicicletes, el velòdrom, tens de tot, no? I sí que voldria que aprofitessis perquè el ciclisme és un esport, trobo que el més dur, però el que més recompensa té i el més agraït, no? Crec que podeu aprofitar amb tots aquests professionals que teniu aquí, que us ajudaran amb la nutrició, amb la bicicleta, com s'ha de fer esport, com s'ha d'entrenar. I res, nosaltres com a Invers apoyem les bicicletes, precisament l'empresa que estan fa 50 anys, l'any 69. Que és molt dur, la Mar i els altres ponents. I res, aprofitar aquests moments, seguiu amb la bicicleta, que és el millor esport que hi ha, que arribeu més amunt, molt bé, que no, per almenys sereu millors persones, ho dic per la joventut, sereu millors persones i aprofiteu el que... Molt bé, molt agraït. Merci. Another reason to breathe this air, and now we made for ourselves. This won't be the last time. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my stand and go out of this world and right on time.
I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air.